Papai Noel. Conto 4, vosaltres pareu, eh? Volen saber ells com us dieu vosaltres. Atenció, compta, eh? 1, 2, i 1, 2, 3, 5. Estàs com els dius? 3, 5. Atenció públic, dos cops tu, dos cops vosaltres i pararem. Dos públic, dos vosaltres, tots, eh? Un, dos i un, dos, tres. I ara ho acabarem. Ara. Així m'agrada, que sigui així. Segona part.
Vinga, la propera, la propera, eh? Segona part. Nosaltres, l'Edgar. L'Edgar és qui marcarà el final d'aquesta cosa que hem fet avui, de la cinquena trobada de bateries.